L'eina de prova que vam posar en marxa dintre de l'estudi de ciència política en el postgrau d'administració electrònica i vam posar en marxa en la primera assignatura, que és Fonaments de l'administració electrònica. Depèn de l'any, van entre 40 i 20 estudiants, és a dir, és un grup més o menys petit, i la idea era sobretot, per una banda, que es perdés la fredor del campus virtual, és a dir, és una cosa que hem de superar sempre, aquesta fredor del campus virtual, que fos més immediat, que conservant la asincronia hi hagués una sensació de presència en el campus, de presència física o de que la gent estava allà, però conservant la sincronia. Hi havia un altre objectiu explícit que era competència digital, és a dir, és una assignatura que necessàriament demana que la gent conegui moltes eines digitals, és l'administració electrònica, i després n'hi havia un altre que segurament era la més important, que és un perfil molt heterogeni d'estudiants amb perfils molt forts i molt experts en la seva matèria, en ciències jurídiques, en temes d'administració, en temes tecnològics, però més molt diferents entre ells. Llavors ens interessava no tant que escoltessin el que el professor els havia de dir, sinó que ells compartissin molt, que era la part més rica, que cadascun del seu punt de vista els posés molt, d'una forma molt àgil i molt ràpida, que volguessin compartir moltes coses. Llavors vam posar el Twitter a l'aula, que jo crec que s'assembla més amb el muro de l'aula que no pas un Twitter, tot i que es podia alimentar per telèfons mòbils, és a dir, vam obrir l'app i es podia fer servir des de qualsevol eina, des de Cryptec o qualsevol altra, i la veritat és que la valoració va ser molt bona. Per una banda, van participar molt més que en edicions anteriors, és a dir, van aportar missatges, van aportar estatus del tipus és dissabte i estic a casa treballant, ànims a tothom. També els conductors van aprofitar molt per fer la classe molt més dinàmica, per estar presents, cosa que també s'agraeix molt, per dir que teniu les notes d'una manera molt més informal que no pas en el tauler. Es van compartir moltíssims enllaços, llavors sempre va haver aquest sentit de treballar el dia a dia, d'estar tots permanentment connectats encara que realment no estiguessin. Sobretot es va valorar molt la informalitat, l'horitzontalitat, no aquesta verticalitat del professor i l'estudiant, sinó molt més de company de classe entre tots ells. Jo crec que això va ser molt interessant. I un gran aprenentatge que hem fet, que tot i que sembla lògic, a vegades has de veure-ho tu mateix per creure-t'ho, és que la implicació del consultor és essencial. És a dir, si el consultor no està en l'eina o utilitzant l'eina o animant, no funciona. Sí que trobes dos estudiants que són proactius i l'acaben fent servir sí o sí, però si el consultor no dinamitza, no és el primer que dona exemple penjant missatges, penjant enllaços o suggerint coses, normalment no funciona. En canvi, quan el consultor és el primer que és actiu, que dona exemple, de seguir els estudiants s'enganxen molt ràpidament. Se superen problemes tècnics, entre ells s'ho reparteixen, entre ells s'ajuden, i la veritat és que es crea una comunitat molt interessant. Llavors, definitivament és una eina a repetir, molt fàcil d'utilitzar, molt senzilla, molt intuïtiva, molt agraïda perquè la inversió és molt baixa i en canvi el benefici és molt alt i que a més crec que complementa altres eines com el tauler o el fòrum que teníem, o els materials, o que sigui. És a dir, crec que ha omplert un buit que estaven allà i crec que ha estat, ostres, l'ha omplert molt bé, ha acabat de reproduir l'aula que teníem.